Em dic Thais Buforn, soc actriu, traductora i fotògrafa. I estic interessada en la fotografia des de fa molts anys. En aquesta exposició veureu que hi ha diferents tipus de fotografies, com l'home interactua amb el paisatge natural del mar. M'agraden les tècniques de positivat, tipus experimental, com és la cianotípia. El que faig és agafar paper d'aquarel·la, un parell de químics, faig les proporcions adequades, pinto el paper, deixo que s'assequi durant tota la nit i a l'endemà, quan ja surt el sol, poso el paper, poso el fotolí a sobre, un vidre perquè sobretot no es mogui i ho exposo al sol. És com una mica jugar a veure què surt. Jo crec que heu de venir, no només en aquesta exposició, perquè l'emoció del directe és com l'emoció de la fotografia. És una experiència molt personal i sobretot la cultura és segura. Sortiu de casa sense por, que val la pena.